ens permetrà veure quina és la situació actual de CineSite, Rain Butler. Moltíssimes gràcies. Sí, em dic Eamon Butler i sóc el cap d'animació de CineSite. Nosaltres estem en el centre de Londres, al Soho, molt a prop de la resta dels estudis, els grans i els petits. És realment un entorn molt interessant i ara us mostraré unes imatges de les coses que hem fet en els últims anys. Has covered theatrical released films like Bond, John Carter, as well as broadcast work like Generation Kill, Band of Brothers, and we're very keen now to develop our skill set into feature animation, which is what I'm trying to do at the moment. I'm going to move forward on this because you've probably seen loads of reels today from everybody else, and it's all very sexy and stuff, but projects that we finished recently include World War Z. We just finished 300 Rise of an Empire. Monuments Men we finished at the beginning of the year, which was quite nice because it's a small film, kind of a boutique film. And it's often nice to work on smaller projects right after you do big projects because you get a lot closer to the clients, a lot closer to your director, your visual effects supervisor, and those can be very rewarding. The bigger shows can be also rewarding, but mostly because it's about hauling lots of heavy work across the finish line. Films like this are great fun to work on. Jack Ryan did some fairly straightforward work on. We came in on the end of RoboCop to help out. The suit didn't work very well. The physical suit that was applied to the actor wasn't put on perfectly every time, and the actor had questionable posture, which made him look not as slim as he should have looked. So we had to digitally slim his suit, as well as add mechanical inserts to parts of his suit so it didn't look like a guy in a suit. We recently finished a really nice sequence on Edge of Tomorrow. Has anybody seen this movie? So we did the training sequence where he's in a shooting gallery firing at these mechanical mecha mimics that fly around, and he gets killed a number of times. Really cool. I killed Tom Cruise like 5 times in this movie. We did a little bit on X-Men as well. Sort of last minute came in. We had to reproduce a digital cityscape for the opening sequence of that film. And we're currently wrapping up on Hercules and Man from U.N.C.L.E., which is Guy Ritchie's next film. So that sort of gives you an overview of the type of shows that CineSite does. I joined CineSite about a year and a half ago to bring in more animation work and increase the quality of the animation work coming out of that department. And one of the first things we decided to do was do a short film.
And the story behind that was we tested on a film. I won't say which one it was, but we did this very elaborate test that we paid for. And we didn't win that project. It went to another company. And this is sort of common practice in the industry. The problem was we spent about 3 months on the test, spent quite a lot of money, and then we couldn't show anybody else that test to win more work. So if you're all guanyar més projectes i el que hem de fer és i llavors es pot mostrar aquesta feina a altres directors i productors per obtenir més feina. Així que a vegades necessites invertir molt de temps per aconseguir doncs més feina. A vegades doncs fas una prova per poder aconseguir un projecte d'un client, però clar, si no t'aproven aquest projecte, ja no pots fer servir aquest projecte que has desenvolupat per mostrar-ho a altra gent per aconseguir més feina. Així que desenvolupes coses només per certs projectes. I però vam tenir una gran idea. I la idea era poder fer un curtmetratge segons les nostres condicions i d'aquesta manera podíem explicar al món com podíem, el que podíem fer nosaltres com a estudi i com a artistes. Aquí ho tenim. So I thought we'd spend today talking. Així que jo he pensat que valia la pena doncs explicar com vam fer aquest petit curtmetratge i el que vam aprendre fent aquest curtmetratge. La primera pregunta és per què? Per què el vam fer? Per una banda, volíem desenvolupar doncs un vídeo que podíem mostrar com material que nosaltres podem fer com a estudi i a més volíem que fos una bona peça creativa i volíem doncs superar els nostres límits creatius. Tots som creatius, però clar, quan crees contingut des del principi, has de desenvolupar la idea, els personatges, tot. No és una cosa que puguin fer totes les empreses. I, a més, volíem mostrar com nosaltres podíem començar des de zero i com podíem ser creatius des del principi, des d'un bon principi. I és molt important per nosaltres com a empresa que vol generar contingut. Jo vaig començar amb aquest llibre. És un llibre que vaig comprar a Amazon, que es va publicar la primera vegada el 1999, es diu Full Moon, i el va publicar Michael Light. És un llibre increïble, que es basa en 32.000 fotografies dels arxius de la NASA, de la missió de l'Apollo, i que estan totes agrupades i que es mostren doncs, com un viatge a la Lluna d'anada i tornada amb unes preses increïbles, unes imatges absolutament increïbles. I quan obres aquest llibre, una de les primeres coses que veus és això, una imatge com aquesta. I jo vaig pensar, oi, quina decepció, perquè és en blanc i negre, però no, és fantàstic, perquè és en color, però semblen totalment insaturades i semblen en blanc i negre. I llavors vaig pensar, necessitem comprendre la fotografia quan estàs a la Lluna, perquè volíem que la nostra pel·lícula, el nostre curtmetratge mostrés aquesta idea d'estar allà a la Lluna. A la dreta, no sé si ho podreu veure bé, però a la dreta podem veure aquest vehicle daurat, aquest vehicle lunar que és daurat aquí i el fons totalment gris. I mentre miràvem això, sempre tens la impressió que la Lluna és de nit.
tot i que això és de dia, és molt clar que és de dia, però veus aquestes ombres molt llargues, aquest cel tan fosc, i per nosaltres la fotografia que va fer el Richard Clark ens va poder ajudar a crear aquest aspecte. I tenim aquesta profunditat de totes les fotografies. I cada vegada que introdueixes una miqueta de color, realment la cromatografia és molt destacada. Aquesta bandera, per exemple, té molt de color. Les ombres són molt, molt llargues. Tots els punts destacats tenen aquesta llum especial i ens dona aquesta profunditat cap a l'horitzó i es dona la sensació d'estar a la lluna perquè realment allà hi ha molta més llum, perquè no hi ha atmosfera per poder filtrar la llum. Així que vam pensar en tots aquests elements que nosaltres necessitàvem replicar i renderitzar pel nostre curtmetratge. Aquí tenim aquest brillo en algunes parts del vestit i és, de fet, la pols d'allà de la lluna que està a la càmera i aquesta pols s'enganxa tot perquè està amb càrrega estàtica i els astronautes tenien molts problemes amb aquesta pols que s'enganxava tot arreu. I vam passar totes aquestes imatges al John David, que és el nostre director, i va començar a crear una sèrie de dibuixos que creaven l'aspecte del curtmetratge i va pintar aquest monstre basat en alguns dels dissenys que nosaltres vam fer i vam començar a pensar que el marró era un color molt de la Terra i que no podíem tenir una criatura a la lluna que fos de color marró. I el color per nosaltres era important. I, a més, volíem que el color saturat als astronautes fos molt destacat perquè miressis la cara sempre. El disseny dels astronautes, aquí tenim doncs alguns dels dibuixos, alguns dels esbossos que va fer el John David. Ell tenia doncs moltes referències fotogràfiques de cada part d'aquests vestits, de diferents fonts, fins i tot museus, i vam estudiar molt els detalls per aconseguir els mateixos detalls que els vestits de veritat i vam fer una combinació de diferents vestits d'astronauta perquè vam afegir doncs uns tirants que feien que fos més clar la idea aquesta de la gravetat i de la manca de gravetat, vaja. Una cosa que era molt clara per nosaltres era el fet que havíem de treballar totes les marques que apareixen, les insígnies que apareixen als vestits, perquè quan hi ha una missió especial veiem que els vestits dels astronautes sempre hi ha, per exemple, els noms dels astronautes que apareixen a les seves insígnies. I el Nicky, que és el nostre artista de disseny, va dir, ja crearé jo una bona insígnia per aquests vestits, per la nostra missió. Aquí tenim el meu nom, allà dalt, i l'Abati és el nom del director, i clar, per això està allà dalt. I aquí tenim la resta de l'equip, i va ser fantàstic, perquè ningú més ho veurà, però nosaltres sabem que hi és, i ens agrada, és guai. I quan nosaltres vam treballar en aquest curtmetratge, doncs eren pocs, com podeu veure, perquè estem aquí tots amb els nostres noms, i és fantàstic perquè tothom va poder fer els seus comentaris i participar i doncs estar present. I a vegades ser creatiu com la meva feina com a productor és obtenir el millor de cada persona i assegurar-nos que estem ben encarrilats. Però va haver un moment quan vam començar a dissenyar el monstre mentre va volant, pots veure dins d'una
de la seva panxa, on hi hauria els intestins, i van pensar, necessitem una textura per això. I Nicky va dir, mireu això. I ella tenia una pàgina web oberta amb unes imatges horroroses, les pitjors que he vist a la meva vida. I no vull ni recordar-les, de veritat. No, eren horroroses, de veritat. I van pensar, no podem ficar aquesta imatge tan horrorosa allà dins de la seva panxa. I vam posar això. I aquí veiem aquest plat de pastrami, de pernil italià. És un embotit deliciós, però clar, segons com ho mires, doncs pot tenir aquesta textura que necessitem dins de l'astronauta quan veiem que el monstre el parteix per la meitat. I a vegades necessites aquestes referències, aquests detalls, i a vegades et centres massa en els detalls i t'oblides de la resta. I realment la Nicky va fer una feina increïble amb la texturització, però clar, necessitem continuar amb la feina, no volem horroritzar ningú amb les imatges i volem maximitzar aquesta imatge de la lluna. No estem parlant simplement d'un monstre que mata, sinó que està matxacant els astronautes. Has de tenir por d'aquest monstre, perquè al final de la pel·lícula, quan veus l'altre astronauta que s'està amagant darrere de la roca, s'ho està jugant tot, absolutament tot, i per això funciona també, perquè si el troben, mor. Si el troba el monstre, el matarà. I volíem arribar a tothom, clar, així que no volíem que fos una pel·lícula només per més grans de 18 anys. Però llavors és violenta, però no hi ha cap imatge desagradable. Vam anar amb molta cura amb això. I aquí tenim una imatge de Transformers. Em sembla que és de la primera pel·lícula de Transformers. Veiem el slow motion i veiem tota aquesta pols que es va aixecant. Sembla que el càmera no pot ajustar bé aquesta escena, però d'aquesta manera aconsegueixes aquest punt de realisme i veus com surt volant. I va ser això el que nosaltres volíem aconseguir. I a més és bo poder mostrar com funciona tot el procés. Aquí tenim una de les proves inicials. Quan vam començar a desenvolupar el vestit, vam veure que no era el millor vestit, perquè realment no hi ha cap flexibilitat ja al vestit, perquè hi ha moltes peces metàl·liques que van connectant les diferents parts. Llavors han d'anar saltant realment, i és divertit, i a més mostra les limitacions del vestit, i això per una altra banda ens limita la mobilitat del personatge. El disseny del monstre per mi va ser la part més divertida. Elvis i jo i el John David vam desenvolupar aquesta criatura, i nosaltres doncs vam treballar amb diferents paquets, amb ZBrush, amb sculptures, i anàvem doncs passant-nos els dissenys, i al final vam aconseguir aquest disseny. La inspiració venia d'aquí, d'aquest dibuix de Carlos Fuente, potser el coneixeu, és un dissenyador de monstres molt famós de ILM. No podíem fer servir el seu disseny, evidentment, però ens van inspirar les proporcions d'aquest animal, les grans mans, el cap petit, les cames curtes. I clar, el cap petit per mi era important, perquè no estem parlant d'una criatura intel·lectual i intel·ligent, sinó que estem parlant d'una criatura molt simple, i té un cap petit i només té un objectiu, que és matar qualsevol que hi hagi a la lluna. Vam pensar que era un bon punt de partida. A partir d'allà vam començar a desenvolupar el disseny. Aquí tenim una de les primeres versions. Ara els genitals, els genitals.
Sí, això és una cosa que vaig aprendre de Disney. No tenien mai genitals els personatges a Disney, sinó hi ha preguntes una mica difícils de respondre. Aquí veiem la potència del tòrax. Volíem que fos un gran monstre que comencés a rugir. Hi ha molts elements que ens encanten aquí. Veiem una imatge, un primer pla. I després vam pensar que l'havíem de fer una mica més esbojarrat, amb unes proporcions més grans, amb més potència, amb uns braços més grans. I vam canviar les dents i que devien ser doncs, unes dents que no les trobaries en cap animal, però que aquí tenien un gran aspecte. No sabíem si seria un insecte o un brau o què. Tampoc teníem cap preferència. Després vam començar a pensar més en l'aspecte dels insectes, vam començar a afegir més detalls i aquí després vam pensar que la cara i el cap al principi han de semblar petits, però després podia tenir aquest apèndix especial que fos com una boca addicional, més gran, que fes més por. I aquí tenim la criatura final, així que és una barreja entre és una barreja de tots els dissenys que hem vist abans. I vam començar a afegir també una mica de greix a la figura perquè el cos es mogués en el moment que comencés a córrer. I vam pensar en la vam mirar, doncs, per exemple, la panxa del Clint Eastwood, avui en dia, que era tota una referència també. Vam pensar, doncs, això, en panxes que es mouen, i vam veure que els braços, doncs, podien ser molt més grans, amb unes grans urpes, també. Veiem que aquí es mou una miqueta la panxa. There you go. As you mentioned earlier, the mouth. Com deia abans, el disseny de la boca va ser molt important. Aquí tenim un esbós més primerenc, que era una mica una prova de concepte. Aquí, ara no funcionava. Vam agafar el concepte i el vam posar en el món de John David, que va crear una sèrie de peces. Aquí veiem la boca oberta i tancada. Ens semblava que això tindria un gran efecte, no? Perquè tindria un aspecte més gran del que calia, però no es necessitava cap sensació biològica, anatòmica. És el que passa amb els animadors, quan els animadors fem pel·lícules. Aquí hi ha una citació literal de Joss Whedon que diu que sigui fosc, que sigui pessimista, que sigui dur, però per favor, per l'amor de Déu, explica un acudit, fes una broma. I tenim Buffy, el vampir, per exemple, va fer també Avengers, oi? Si no me'n recordo malament. Doncs sí, ell és conegut, Joss Whedon, per col·locar horror, tensió, just barrejats amb bromes, amb acudits. És el rei, és el mestre. Entén que perquè la gent estigui en aquell moment àlgid, els has de fer sentir nerviosos, molt ansiosos, i llavors deixar anar una mica de rialla, no? I llavors això és una característica de les seves pel·lícules. Nosaltres sempre ja teníem clar quin era el final i havíem de
de fer que arribés al màxim clímax, no, d'intensitat, violència, so, el so ja sabíem com havia de ser, no, un esclat, realment un bombardeig que et tirés enrere en la butaca directament al moment, però sabíem que al final era un gag, no? Fèiem tot això, però la broma, el gag, l'acudit era la clau i teníem clar el final del curt. Aquí veiem animàtic. Ara he apagat el so, però ja veieu que hi ha aquí el monstre, ja, i és tot el curt. A mi el que m'agrada d'això, quan crees un animàtic, la gràcia no és gastar-te ni un duro, i no dedicar-hi gaire temps ni diners, i tot el que és storytelling ho soluciones amb esbossos, amb aquests primers esborranys. Ja està. Sense so, que s'ha entès perfectament. Doncs si... com a públic heu entès perfectament de què va la peli, i si s'entén així, doncs ja sabem que funcionarà. I la gràcia és que no hi hem dedicat gaire temps a construir coses en 3, en CG. Ja saps de què serà la teva peli, com serà i com acabarà, sobretot, molt important. Però això el que no ens resol és la càmera i el que realment veus en CG, no? Vam crear llavors, a partir d'aquí, la prèvia, no? La versió en 3D de l'animàtic. Aquí veiem una versió molt, molt encara primerenca. Tot és de molt baixa resolució, la pell no està molt ben aconseguida del monstre, però això el que volíem provar era si podíem explicar la història, no? I quan havíem de construir, si la càmera funcionava bé, quant de paisatge necessitàvem en 3D i quin nivell de construcció necessitem, no? Quan ens volem apropar al personatge perquè quedi bé, no? Perquè en tradicional acabes fent servir línies per explicar històries que poden explicar les llums i les ombres, no? O la música fins i tot ho pot explicar. Però el truc aquí és treballar ràpid i no fer gaire coses abans de veure què és el que vols fer en realitat, no? Què vam aprendre amb aquest procés? Si esteu pensant a fer un curt, doncs jo us he de dir que vaig aprendre molt, sobretot fent aquest. Jo havia treballat a Disney i allà fèiem pel·lícules de principi a final i fer un curt és una història totalment diferent. Però a mi m'ha semblat oportú explicar-vos-ho perquè he après molt, és un enfocament diferent, filosòfic. Primer, si no saps com acabarà, no comencis. Aquest és el primer consell. Hi ha gent que em ve i em diu, i què faràs després? Quin serà el següent? Faràs un altre curt, una altra pel·li? Sí, em pots fer, o m'agradaria fer-ne un cada any. Però, a veure, em diuen, tinc una idea. Val, llavors la gent m'explica el seu rotllo a l'ascensor i no saben com acaba, no? Em deixa la seva idea, però clar, diuen, va, veig un tio, entra un tio al bar, vale, i què? I què passa? No sé, a partir d'aquí, no sé. No, però té unes banyes, i només té un ull al centre i vola. Ja, sí, vale, fantàstic, però i? Clar, si no saps com acabarà, no comencis. No comencis, perquè al final és el que et donarà el propòsit per continuar endavant. I aquí, en aquesta pel·lícula, tothom aportava, tothom col·laborava, que pot ser una cosa molt bona, però també et pot despistar força. I al principi, bé, cap al final, cada un dels astronautes té una bandera aquí a les espatlles, i n'hi ha un que s'escapa, que és el que fa el pet, té una bandera italiana, d'acord? Que s'acosta a la càmera, perquè el director és italià, i va ser un honor, una llicència que es va prendre l'Alvisa i van dir, doncs sí, val, perfecte. I molts ho diuen, online, és mexicà, tio, que la gent no té ni idea de les banderes, però és igual. La qüestió és que ho vam fer a propòsit. Hi ha molta gent que et va dient idees, i si féssim això, i si féssim allò, i llavors algú diu, i si canviem la bandera que planten a la lluna i que sigui la bandera irlandesa o italiana? No, vam dir, no, això de cap manera. És una bona idea, però en els primers 4 segons has de saber on ets. Has de saber on ets, t'has de centrar. 4 astronautes que parlen, planten la bandera, visualment què veiem? La bandera americana. Potser, no sé, potser hagués funcionat una altra, però ens va semblar que a tots ens sonava millor tenir la bandera americana. El context estava clar. En 4 segons havíem de marcar el context. I no podia ser qualsevol altra bandera, si no la gent ja es despista. Ai, això? Però això? Aquesta bandera no? Ja està, ja s'han perdut. Ja s'han perdut quan comença la història. Per tant, ens va semblar molt important saber això. I jo vaig poder
defensar la causa perquè sabia el viatge que havien de fer i sabia quin era el final, no? En 4 segons havien de marcar el context, gira el cap, 10 segons, broma, ja està, s'ha acabat. Però si no marques bé el context, ja has perdut el públic. Potser riuen al final, però potser no, perquè a la meitat ja els has perdut perquè estan pensant encara per què hi havia una altra bandera. I has de tenir una visió molt clara d'on has d'anar. Si et desvies una mica massa a la dreta o a l'esquerra del que tu vols explicar, clar, si no funciona com a broma, en aquest cas, com a acudit, com a gag, com a peli no funciona, en el cas del nostre curt. Hem de saber què funciona amb la idea. Amb l'animàtic ja vam riure i vam dir, vale, doncs tot va al voltant del pet, no? I que la gent no s'ho esperi, la gràcia és aquesta. Sabíem, evidentment, que si col·locàvem molta producció d'entrada ja no em faria tanta gràcia, segurament, l'acudit al final. És divertit ja de per si, no? I tothom se sent malament per riure, però tothom riu, no? Però aquesta és la gràcia, és la clau. I vam dir, val, doncs ho portarem a un lloc inesperat. I ens ha compensat i ens ha funcionat. Ens vam agafar aquesta idea i ens ha funcionat bé. Que tingui el projecte una llargada raonable. Això ho vam fer entre projecte i projecte. Estàvem acabant el Filo del Mañana i vam començar un parell de coses més i ho vam encaixar entremig, mentre fèiem altres coses. El primer que va passar en un curt amb animàtic és que les idees són difícils d'escurçar perquè vas animant-te. I si féssim allò? I si afegíssim una empresa més? I si afegíssim no sé què? I la meva tasca va consistir a dir no sortirem d'aquí, no sortirem d'aquí del que ens hem marcat. I això va ser fantàstic perquè de fet és un fals anunci, no? Tots els anuncis duren uns 30 segons. Si et passes dels 30 segons, llavors jo deia ja no és un anunci, això ja no és un anunci. Per tant, limitem-nos a 30 segons. I ens centrava això, ens centrava a explicar la història realment tan linealment com fos possible i tan ràpid com fos possible. Havia de passar alguna cosa, quan mata els astronautes, doncs els destrueix d'entrada, és extermini, no? Quan fa el rugit, doncs és el màxim soroll que pot sortir del monstre, no? Però que sigui d'una llargada raonable. I això vol dir que vam acabar a temps, també. Si tens un estudi i vols fer una cosa com ara aquesta, és important que ho facis, que comencis i que acabis i que sigui un temps prudencial, un projecte amb una llargada raonable. Encoratjar la creativitat. Tothom de l'equip pot tenir veu i vot, això ho hem de gestionar, però clar, al final la gent a vegades s'anima, es deixa portar i ha perdut una mica el nord, perd una mica de vista cap a on hem d'anar i algú ha d'anar encaminant-los i mantenint una mica el ritme de tothom, però sí que és interessant i útil que la gent se senti que forma part d'aquell projecte. Jo el que he après personalment, el que vaig aprendre a Disney, de fet, crec que va ser amb Reign of Fire, que va ser un dels primers projectes amb efectes visuals que vaig fer jo a Disney, i hi havia una escena, hi ha un dragó amb un castell i l'animador va fer el pas aquella capa, i a mi no em va agradar aquella capa perquè no va animar de la manera que jo ho hagués fet. No, tenia bon aspecte, però jo no ho hagués fet així, no estava malament. I llavors li vaig dir que ho tornés a fer, que ho refés, i vam trigar 4 vegades més del que haguéssim trigat. Quan ho vaig veure al cine, ja a cap d'uns mesos, acabat, vaig dir, doncs saps què? La seva primera versió ja valia, ja hagués funcionat. Però és clar, jo vaig estar allà apretant-la, no? En aquell cas era el Reinador del Fuego, que si fes això, canvia això. Clar, aquella fase a ella no li agrada gens, no s'ho va passar gens bé, l'animadora. Jo ara el que faig és, en lloc de supervisar i controlar, els deixo més llibertat i que l'artista sigui qui decideixi. Tots ho heu vist, no? Aquest, el regne, l'imperi del foc, perdó, l'imperi del foc, heu llegit. Jo m'he llegit el llibre i vaig anar a veure la pel·li El Senyor dels Anells i no sé, hi ha gent que li encanta, hi ha gent que no li agrada gens i deies, mare meva, si ens dediquem al mateix i a tu t'ha encantat i a mi no, quan llegeixes el llibre, que són paraules i paraules, tu t'imagines aquelles criatures, tu t'ho crees al cap, els monstres, els personatges. Això és una cosa que fem
Nosaltres, clar, quan tu t'ho imagines, allò, ningú pot derrotar, ningú pot superar, perquè és el que tu t'has imaginat, és el que tu tens al cap. I el que has de fer és deixar que, quan treballen per tu, han de ser creatius, perquè si no tenen l'oportunitat de ser creatius, no s'ho passaran bé. Si no disfruten del procés, no aportaran al màxim. Per tant, que se sentin part, que sentin que formen part de l'equip i que tenen veu i vot i que són escoltats, està molt bé, no? Deixar-los dir i no agafar-los tu de la mà i fer-los la seva feina. Això és el que he après després de 25 anys en aquest sector. Quan vols que alguna cosa es faci, demana-li a algú que tingui molta feina. Sí, sona exagerat, però segurament el que més atabalat va, el que més enfeinat està, no pensa, no? Ja està en el torrent i d'acord, i ho agafa i ho acaba fent. Segurament si ho encarregues a algú que només està fent allò, sí, acabarà sent algo bo, però trigarà més. Al final jo he après que triguen més. Que estigui tot a l'abast de l'equip, tècnicament, artísticament parlant. Tots els equips són diferents. A vegades tens sort i tens gent a l'equip que és fantàstica. Nosaltres en aquest curs vam tenir gent fantàstica. Però els has d'apretar, els has de pressionar el límit de les seves possibilitats, però no més enllà. Si és una cosa que va més enllà, hi ha frustració, perden confiança, tu perds confiança en ells com a responsable en aquest equip, com en aquest equip vam tenir molta sort. Però si no, doncs jutja les habilitats d'aquell equip, d'aquella gent, i apreta'ls al màxim, però no més enllà. És difícil de jutjar i de valorar, però em sembla important. Prepara un calendari, que és el que jo faig, i llavors intenta ajustar-t'hi. Nosaltres no ens en vam sortir perquè vam encaixar aquest projecte, el vam colar entre mig d'altres, però clar, si no et centres en el calendari, al final s'allarga molt més. La gent necessita un objectiu, no? Havíem d'acabar amb l'astronauta, l'hem de destruir aquest divendres. Al final els vaig dir que ha de ser divendres, podíem haver acabat, en fi, podíem haver tirat més mesos, però jo havia de ser el que anava marcant el calendari. Si no, no sembla que arribis a la meta, i l'equip també necessita veure la meta psicològicament i saber que l'han creuada, no? És molt important per l'equip també. No perdeu la fe i recordeu el que va funcionar una vegada i aferreu-vos allò. A vegades, si les coses s'allarguen massa, ja no fan gràcia. A Disney feien pel·lícules amb molts gags, moltes bromes, molts acudits, i després de 3 mesos segueix sent divertit. Després de 6 mesos ja dius, ah, doncs mira, ja no ha fet tanta gràcia aquest gag. I després d'un any que l'estàs sentint, ja no té gràcia aquell acudit i n'has d'inventar un de nou perquè ja no funciona. Llavors la cosa és, ha funcionat la primera vegada? Doncs tinguem fe, encara que nosaltres ho haguem vist 200 vegades. Clar, ja no és tan fresc, ja no ens sorprèn a nosaltres l'equip. Però si ha funcionat la primera vegada, tots hem estat d'acord, ens ha fet riure, doncs no canviem. La tentació és com que tens calendaris llargs, comences a refer, a canviar, coses que ja havien funcionat i funcionaven la primera vegada. En algun cas a nosaltres ens va passar, això no sé, no estem segurs, però sí, vam decidir. O si no, li passàvem a algú que no ho hagués vist mai, que també és molt important, no? Que sigui fresc, ensenyeu a gent que no ho hagi vist per veure si encara funciona, no? I a veure quina és la seva reacció, i confieu en aquella relació, si, en aquella reacció, perdó. Si funciona, doncs endavant, no ho canvieu, no? La temptació és d'anar canviant les coses, anar-les actualitzant, però no cal. Tenim ja 10 milions de visites a YouTube. Va ser com 1 milió en una setmana, si no recordo malament. I no sé, per telèfon parlàvem els uns amb els altres, no ens ho podíem creure. I després d'aquí ja la cosa es va disparar d'un milió a 10 milions. Alguna revista ens va dir que era el millor anunci d'un producte que no existeix. Està molt bé. Vam tenir una mena de premi així estrany. Però a mi em va agradar molt veure que havíem fet una cosa per nosaltres mateixos i per un públic, no per nosaltres aquí, els amigotes i la gent del negoci, també ens importava, però no eren només amics, família. El públic ho pot disfrutar, tothom ho pot disfrutar. Però volíem, clar, que fes una cosa que estigués bé i que funcionés. I si fas coses com aquesta, llavors tens feedback, diguéssim, interessant.
Si llegeixes els comentaris del YouTube, està molt bé, eh? I aquest va dir, per exemple, tot I que acabo de veure com es carreguen de manera brutal tres persones, és un anunci que m'ha fet molta gràcia, deia aquest comentari. Aquí deia, si t'hi fixes, la bandera de les espatlles no encaixa amb les banderes dels altres astronautes. Com que només estan col·locant una bandera, l'astronauta de les mongetes segurament ve d'una altra nau espacial. Dic jo, I això ens diu que l'astronauta de les mongetes, és que imagina't que es va estar hores escrivint això, bueno, no m'ho crec, estava observant els altres astronautes venint d'una altra base, és important prestar atenció al detall fins I tot en anuncis, perquè segurament hi ha una altra història darrere de la que ens estan venent. Aquest és el que es para el DVD, no? I rebobina I va endavant I va endarrere. I aquest diu, uau, mare meva. Dic, faig una festa el dissabte, tios, heu de venir, us convido, sou la canya, heu de venir a la meva festa. En fi, l'objectiu, tot això, clar, el monstre és rosa. I vam dir, clar, vam dir, al principi era una mica marró, després blau, després el vam fer vermell I en Richard, que és l'expert, va trobar una imatge d'una caca sobre una pedra negra I el vermell d'aquell color era realment molt vermell, molt intens. I vam dir, ah, és que és real, pot ser d'aquest color. Va, doncs vam fer-ho vermell. No n'estaven segurs I al final es va acabar quedant aquest color. Però ens agradava perquè vermell és perill, no? I quan ho veus ja no pots apartar la vista d'allà, ens va agradar. I això de la cara, pensàvem que la gent en parlaria d'això. No sé, l'objecció principal... Però és que aquest vídeo no té cap sentit. A l'espai no hi ha so, diuen. Com que no hi ha aire a la lluna, el monstre de manera que pogués arribar a sentir el pet. Encara que això hagués passat, el so no pot traspassar el buit, per tant, I tu dius, però qui s'empatollen? Però què m'expliquen? En sèrio? El monstre, és un monstre, a la lluna, això no et preocupa ja d'entrada? Què m'estàs parlant ara del so? Bueno, en fi. L'astronauta està a terra, en terra que pot vibrar, per tant l'alien podria haver-ho notat pels peus, perquè els elefants noten aquestes coses. No tinc ni idea, vaig estar molt tentat de posar-me a Google a veure si era veritat. Acabaré amb la frase de Terry Pratchett. Les històries imaginatives trasbalsen aquells que no tenen imaginació. I té tota la raó. Jo al principi vaig pensar, ai, no sé, que algunes crítiques negatives m'afectaven una mica. Bueno, no afectaven, però em preocupaven, no? I després vaig dir, què carai, ha causat una reacció, no? Suficient com perquè la gent es posi a l'ordinador a fer un comentari. I això és fantàstic, perquè segurament, això vol dir que secretament, en el fons, els van cantar I es van partir el pit de riure. I vaig pensar, us he atrapat, us he agafat. No? Això és el que és l'entreteniment. Fas una cosa, l'apareixes I la deixes allà que visqui I que sigui el que hagi de ser. I ens va passar molt bé, la veritat. Acabaré amb el making of I després estaré encantat de respondre preguntes. Yeah.
So I guess besides being... Suposo que, a part de ser una presentació molt entretinguda, ha estat una mini classe mestra de producció. Hem tingut aquí un repàs de tots els passos en la producció i així veieu que cada un dels aspectes d'aquest curt té el seu perquè, té la seva raó de ser. Preguntes? El director del curt, el vice Abati. Curiositat, a part de si el so viatja o no viatja per l'espai. Una pregunta, sí, allà al fons de la sala. I no l'heu anat a vendre a la Heinz, a la marca Heinz, aquest anunci? Micròfon, si us plau, si no fa servir el micròfon no el podem traduir. Hi ha una agència que es diu BBH que va plantejar-s'ho, no va anar gaire lluny. No crec que Heinz volgués vendre el que ells consideren, no sé, el contratemps que té menjar el seu producte. No crec jo que vulguin vendre-ho amb aquest missatge, però la temptació hi era, No ho vam fer per Heinz, no, ho vam fer per nosaltres. No ho hem monetitzat a YouTube, no hem fet res, només volíem ensenyar el que hem fet i per què ho hem fet. Ni tan sols vam intentar manipular les xifres de YouTube, que sembla que ho pots fer, vaja, m'ho han explicat ara. No, ho vam publicar i vam dir a veure què passa. I ha estat fantàstic, ha estat una cosa molt positiva, molta gent que ens ha trucat, que ens ha escrit, no? Hi ha hagut molt d'interès, oi? Sí, la resposta del director és sí. És que no escolta la pregunta, diu. Que si volíem vendre-ho a Heinz o sí. No, el que hem fet, de fet, potser tu no ho saps ni tan sols. Ens va trucar una empresa americana que tenen una cadena de cinemes i ens van dir... Ens encanta, però podeu canviar el pet per el so d'una trucada de mòbil? Clar, no és millor que la teva pel·li. No, això en una cadena que és petita, de cinemes a Texas, ho projectaran així, de manera que sonarà el mòbil, ho sent el monstre, i en lloc de ser Heinz diu, sisplau, apagueu els mòbils abans que comença la pel·li. No és que guanyem diners, però mira, almenys ens coneixen i tenim com projecció, no? Així coneixerà el nostre curt més gent. No podem traduir si no fan servir el micròfon. Si repeteixen la pregunta. Quanta gent hi va treballar, em sembla que han preguntat. 5 mesos vam trigar i érem... Vam començar 100. Lehman i jo, i llavors vam fer el disseny, la modernització, van anar entrant d'altres i en el moment àlgid eren 18-19, en el moment de més feina del curt, sí, 18-19 persones érem. Però no t'està explicant que ell s'ha encarregat de l'animació, de principi a final, però cap al final, com és una gran escena, havíem de fer una mica de neteja, ho havíem de polir i hi havia animadors que, com que no tenien altres coses a fer en aquell moment, van dedicar-se cada un a un astronauta, però en realitat el mèrit és tot de l'Albis, que ho va fer l'animació de principi a final. Més preguntes? Hi ha més preguntes? Endavant. No, molt bé, molta gent del sector ens han enviat correus dient que molt bé, que felicitats, s'ho han passat bé, que els havia fet riure, i també hi ha hagut gent que ens ha vingut i ens ha dit que ens agradaria fer servir el vostre monstre. Jo crec que abans de tenir feedback ha de passar un any, una cosa així,
Això ha estat molt bo per nosaltres com a empresa, com els artistes també. Alguna cosa per afegir? No, tot li sembla bé. No li agrada el micròfon. Qui més? Però és molta feina, tot això que hem vist. Jo sí que vaig aprendre coses en aquest projecte, però com que parlo després, no pensava desvetllar-ho ara. No parlaré de vins en la meva presentació, parlaré d'animació, del que significa treballar en una empresa gran, etc. Però sí que potser sí que explicaré al final de la meva presentació el que va significar per mi un curt com aquest, com vins, que pot significar per la carrera personal. Sí, jo sí que he après coses, tinc feedback. Molt interessant, però ara me'l guardo per després. Tot bé? Sí? Doncs gràcies.